El sindicat CATAC-CTS-IAC ha denunciat el col·lapse que pateix l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, principalment per les retallades que ha patit el Servei Sanitari de l'Ebre en els darrers anys i per l'escassa plantilla de la qual disposa el centre hospitalari i d'atenció primària. El sindicat ha alertat que se suspenen operacions per manca de llits, les urgències estan col·lapsades, s'han reconvertit part de les plantes hospitalàries en despatxos, les ambulàncies perden els facultatius i el personal ha de fer sobreesforços per atendre els pacients. La delegada del sindicat CATAC-CTS-IAC, Cinta Sarroca, ha afirmat que com a mínim falta una persona per torn a cadascuna de les àrees de l'Hospital de Tortosa. Nosaltres ho notem com a encàrregues de treball, no? Notem els professionals que com a mínim fa falta una persona més per torn. Estic parlant de celadors, estic parlant d'infermeres, estic parlant d'auxiliars, estic parlant d'estos estaments. S'està treballant d'una manera però sense descans. Sense descans i bueno, és que ja no se pot aguantar. Ja no se pot aguantar l'estrès que té el personal en el que ja he dit, el mateix, en les altes, que és que dones una alta i tens que ocupar aquell llit en una hora. Això significa la neteja, tots els tràmits administratius, i això és a tots els estaments. O sigui, és anar a contratemps per això, perquè és que si no vas a contratemps se te col·lapsa. Se te col·lapsa urgències, se te col·lapsa les plantes. Amb l'objectiu que tots els problemes i perjudicis quedin registrats, el CATAC-CTS-IAC ha engegat una campanya per ajudar els usuaris i els treballadors sanitaris a presentar les queixes dels seus casos particulars a la seu de la Regió Sanitària de les Terres de l'Ebre. El sindicat facilitarà un model de denúncia i s'ofereix a assessorar i acompanyar els denunciants en tot allò que necessitin. S'ha confeccionat un model de reclamació-denúncia per als usuaris. Els ajudarem a omplir i els acompanyarem a presentar-ho a l'entitat corresponent, que en aquest cas serà la Regió Sanitària de Terres de l'Ebre. Esperem que així se solucioni el més aviat possible el problema que aquesta persona individualment pugui tindre, ja que si no es produeix la queixa o reclamació, difícilment trobarà una resposta al problema. Si amb aquesta campanya no hi ha una resposta per part de les administracions, el sindicat no descarta dur a terme concentracions i manifestacions en defensa de la sanitat pública. Sarroca també ha avançat que a nivell de Catalunya el sindicat està investigant la incidència que té la mala gestió de l'ICS, i és que calculen que 147 persones reben, més enllà del seu sou, 3.000 euros en concepte de retribucions variables com un complement fix. També han detectat que personal laboral d'alta direcció amb tasques de gestió cobra complements en concepte d'atenció continuada que no li correspondria.